I aquests dies que segurament molts de vostès estan de pont, ens hem fixat en quin és el mapa actual de les segones residències. I atenció, les dades que hem trobat, Albert Mercader. Sí, són dades que hem obtingut de l'últim cens i el que ens dibuixa són els 80 municipis de l'Estat que tenen més de 2.000 habitants amb un percentatge més gran del que es coneix com pisos d'ús esporàdic. I què vol dir això? Doncs que estan ocupats de manera habitual, no estan ocupats de manera habitual, sinó que es fan servir sobretot per vacances i per caps de setmana. D'aquests 80 municipis, 12 són a Catalunya, molts d'ells a la costa, repartits al llarg de la costa, i si sumem aquestes segones residències als pisos que estan buits de manera permanent i que, per tant, tampoc estan disponibles per ser llogats de manera habitual, veiem que llocs com Llançà, l'Escala, Roda de Barà o Salou són habitatges que tenen més de la meitat del total que no estan disponibles. I això no és patrimoni només del litoral, sinó que si ens fixem també en què passa a l'interior, un cas destacat és el de la comarca de la Cerdanya. Allí, a tots els municipis, excepte Puigcerdà, la capital, els habitatges on hi viu algú tot l'any són una minoria. Aquí, els pisos d'ús esporàdic i buits supera el 75% en atenció 6 dels 17 municipis. Estem parlant d'Alp, de Bolvir, de Das, d'Urús i de Prats i Sansor. I atenció, Fontanals, el rècord, 81%. Aquí el veuen. A l'altre gran municipi de la comarca, a Bellver de Cerdanya, la proporció no és tan alta, però els habitatges que no són principals també superen i de molt els que s'hi viu sempre. Aquí ho veuen. Bellver de Cerdanya, el 61%. Aquestes xifres, aquests percentatges altíssims, aixecava les celles la Sara, realment fan reflexionar molt. Ara ho farem justament la Rosa Talamàs. Rosa, bon dia. És a Bellver de Cerdanya, amb dues persones que quan deuen sentir aquestes xifres deuen pensar... Sí, aquesta és la meva realitat. Amb qui està, Rosa? Efectivament, Marta, bon dia. Nosaltres ara mateix ens trobem a Bellver de Cerdanya, un dels municipis on més han pujat els preus dels pisos en tota la comarca. I som també amb dues de les afectades, l'Elo i l'Àngela, dues noies que viuen des de fa 20 i 10 anys a la comarca i que ara mateix es troben amb aquesta situació de preus molt inaccessibles. Bon dia, Elo, bon dia, Àngela. Explica'm, Elo, quina és la teva situació ara mateix? La meva situació és que a finals de mes he de deixar el pis on estic vivint i no tinc manera d'accedir a una vivenda. És un dret accedir a una vivenda digna i jo, aquí no és possible. És impossible comprar un pis aquí perquè el preu del metro quadrat és exorbitant. I llogar, jo visc sola, el meu sou no arriba a 1.200 euros. Jo no puc pagar 600 euros de lloguer si és que troba 600 euros de lloguer. Tu vas venir aquí fa 20 anys a la comarca, has vist un canvi molt desorbitat, no? És a dir, tu fa 8 anys, em sembla, que vius en aquest pis aquí a Bellver de Cerdanya i la situació d'ara no l'havies vist mai. No l'havia vist mai. La comarca ha canviat molt, s'ha construït molt, ha perdut una mica l'essència de com era abans la comarca. Una comarca plena de cases buides. Molt bé. En el teu cas, Àngela. L'Àngela vol parlar en nom d'una amiga. Ella viu a Prats, viu amb la seva parella, per tant, encara pot pagar el lloguer, però vol parlar en nom d'una amiga que, com que treballa a l'Hospital de Cerdanya, no vol sortir públicament. Àngela, explica'ns aquesta amiga teva quina és la seva situació. Per mi és un dels pitjors escenaris, perquè és una dona d'uns 45 anys que s'ha separat fa molt poc, doncs quan ha hagut de marxar s'ha trobat en una situació desorbitada de preus que no pot assumir. Bueno, l'últim cas que va trobar era un pis alt de dues habitacions per 850 euros, ella és personal sanitària, i mare, i bueno, ara es troba en una situació de que l'únic que troba és alberguedar. Doncs ara mateix està acollida, però no té una situació ni estable, ni la pot regularitzar, ni té un contracte, ni res. Doncs està molt precària. Quina és la sensació que teniu els ceretans, els que viviu aquí tot l'any, quan veieu com s'està construint darrere nostre? Per exemple, hi ha un bloc de pisos que s'està construint just aquí, a la meva dreta, també un altre bloc, no un altre, dos blocs de pisos que es construeixen i el problema és que el preu d'aquests habitatges és inaccessible per la majoria de gent que viu aquí a la comarca. I per això et preguntava, Àngela, quina cara us posa quan veieu tanta construcció en una comarca i en canvi uns preus inaccessibles? Bueno, se'ns posa cara de desencant, no? De dir no podem somiar, no? En fer una inversió a poc a poc, de dir compraré aquí un pis, no? No és el cas, no és el cas dels nostres pares que ho han pogut fer, sinó que l'especulació s'està menjant les possibilitats de la gent
de mig nivell adquisitiu i, bueno, és una mica injust, no?, que no s'estigui imposant cap regularització per part de les administracions locals, que són les primeres que han de fer alguna cosa, crec. Elo, què faràs a partir del 31 d'octubre, que se t'acaba el contracte? Sincerament, no ho sé. Jo vaig buscant, però de moment no he trobat res. Sincerament, no ho sé. Segurament començar a fer caixes i tard o d'hora és possible que m'arribi la policia a la porta de casa i que em desnonin, no? És que és un desnonament invisible, no? Perquè hi ha els desnonaments oficials i hi ha els desnonaments invisibles, que no es veuen, no? Amb un bloc de pisos de Barcelona o d'una gran ciutat, això és molt visible. I aquí són com que som casos aïllats, no? Aquí a Cerdanya som com invisibles en aquest sentit. I la sensació que em dona és que ens fan fora de la comarca. Molts ànims, Àngela, a la teva amiga, que com dèiem és infermera de l'Hospital de Cerdanya, i dir-vos que també aquesta setmana nosaltres hem estat parlant amb un veí d'aquí de Bellver de Cerdanya, el Marc Pont, és un noi que va néixer aquí mateix en aquest poble i que ha fet la carrera de Sociologia. I per acabar la carrera ha fet un treball que es diu La Cerdanya, una comarca inaccessible per a molta gent. Ha interessat tant a l'Institut d'Estudis Ceretans que li han volgut publicar. De què parla aquest treball de final de carrera, aquest llibre que han publicat? Doncs de que aquí a la Cerdanya s'està fent fora a la gent jove i que la majoria de cases que es construeixen ja són de segona residència. Si us sembla, escoltem algunes de les reflexions que ens feia el Marc. Jo he detectat que la Cerdanya s'està convertint en una zona, potser diríem una zona d'esbarjo, i sobretot d'esbarjo de les classes altes de l'àrea metropolitana. O sigui, la Cerdanya no se la pot permetre qualsevol, I el que està passant és que la gent d'aquí, amb un poder adquisitiu potser més baix, s'està veient substituïda, i no totalment, sinó parcialment, només unes determinades èpoques de l'any, per gent amb un major poder adquisitiu. No? I per tant, pues, el titular seria aquest. La Cerdanya està en un procés de gentrificació que està substituint la població autòctona. Doncs ja l'heu escoltat, el Marc és veí d'aquí, va néixer aquí i està veient com molts dels seus amics, ell fins i tot, potser han de creuar el túnel del Cadí per poder-se emancipar i poder tenir casa seva. Una problemàtica cada cop més visible en aquesta comarca tan i tan turística. Gràcies, Rosa Talamàs, també a la Luisa i a l'Àngela pel seu testimoni. No és fàcil explicar-nos davant d'una càmera també la seva situació. Déu-n'hi-do les coses que s'han dit, eh? Sí. Això sí, és que al final el Marc ho explicava molt bé, està retratant com la població que va néixer i que vol viure i treballar allà en realitat no té futur, perquè per una banda és veritat que la població forània que té segones residències allà i que ve estacionalment, doncs generen activitat econòmica, però de poc serveix aquesta activitat econòmica si després això no repercuteix en uns sous que siguin prou dignes que arribin a poder pagar-te un sostre, és a dir, al final és un peix que es mossega la cua. I per una banda ens trobem amb una oferta molt limitada d'habitatge, no és exclusiu de la Cerdanya, sinó que també ho estem veient aquí a Barcelona, i que és una de les qüestions que la llei de l'habitatge no ha solucionat precisament, hi ha molt poca oferta, també perquè els propietaris doncs aposten pels lloguers estacionals, els d'11 mesos, que són més rendibles econòmicament, i no per lloguers d'alta durada. I després, que òbviament, aquests lloguers, que són estacionals, són a preus desorbitats. També és veritat que quan hi ha poca oferta, tendeixen a rebentar-se preus. I ho deia també una altra de les noies, tenir un habitatge és un dret, no? I això la Luisa ho recull la Constitució, però després, a l'hora de la veritat, no és un dret que mai s'hagi prioritzat constitucionalment en la seva aplicabilitat, perquè s'ha prioritzat el dret a la propietat i el dret a treure el màxim rendiment possible a aquella propietat. No, en els últims anys s'ha parlat molt, i hem parlat molt d'aquest concepte de l'Espanya buida. Això és la Catalunya buida i fins i tot més enllà és la Catalunya buidada d'oportunitats i d'oportunitats per la gent. Parlaves dels lloguers, és que no és només el preu del lloguer. Recordem, per exemple, a Barcelona fa uns dies que va sortir quin era el preu del lloguer i ja superava el que és el salari mínim interprofessional. Això és gravíssim. 1.123. Exactament. No és només el preu del lloguer, és quins lloguers també t'ofereixen, perquè si t'estan oferint lloguers de menys d'un any, doncs això també és viure, com deia l'entrevistada, deia un desnonament invisible. Si tu estàs pendent de que cada vegada et desnonin d'un lloguer, quin és el teu futur vital? Quin és el teu projecte de vida si sempre estàs en aquesta situació i cada vegada aspirant a que cada vegada que canviïs de casa segurament hauran pujat aquests preus del lloguer? A què ens dirigim? A la situació
I això és així, en molts llocs que ja ho estem veient, a la situació que s'està vivint a les Illes, a molts llocs de les Illes, per exemple, amb professors i infermers havent de dormir en cotxes o caravanes perquè no es poden pagar un pis. Tu parlaves, Sara, molt bé, del tema de la llei i dels forats que té la llei. El govern, per exemple, ha promès de cara als propers 3 anys 10.000 lloguers de preu públic. Jo crec que això és una emergència de país, i s'ha de dir així. I jo entono, com a periodista, i crec que en general, el mea culpa, perquè crec que és una qüestió de la que hauríem d'estar parlant molt més, quan venen campanyes, quan venen debats parlamentaris, està parlant d'això, i segurament ens centrem en coses que és més fàcil parlar, com ho hem fet abans, i que s'ha de parlar, òbviament, de l'amnistia, de negociacions polítiques, però això és una qüestió que afecta el dia a dia de les persones, i crec que nosaltres, com a periodistes, òbviament, haurien d'entonar aquest mea culpa, però sobretot els polítics crec que això hauria de ser una qüestió vital sobre la taula, perquè està afectant el futur i el dia a dia i el present. I segurament una cosa que haurien de fer els polítics és entrar de tant en tant a una immobiliària, com farem nosaltres. Vicent Soler, bon dia. Tornem al cas de la Cerdanya. Si li enviéssim, per exemple, a la Luisa o a l'Àngela, que les acabem d'escoltar, els podríeu oferir alguna cosa? Doncs no. No? No, perquè els preus dels lloguers per un pis correcte partirem de 800 euros o més. I això, el problema de la Cerdanya, és que la gent, els propietaris, s'estimen més llogar de temporada. Per què? Bueno, perquè treuen tant o més que llogant el tot l'any, només es fa servir 2 o 3 dies a la setmana, per tant, el desgast és molt menys. I saben que acabada la temporada la gent marxa. I es cobra per avançat? Sí. També? Bé, quan entreguem les claus, agafem els diners, tots. Però si... Més una fiança per problemes que puguin haver-hi, problemes del punt desperfecte. Insisteixo, a banda del preu d'aquests 800 euros, ara mateix quants immobles teniu de lloguer que no siguin temporals, per exemple, a la immobiliària? Potser riureu, però tenim 2. 2? 2, i amb uns preus... Evidentment, com han dit aquí les noies de Bellver i nosaltres, estem parlant de 850-900 euros. I, si no... I la gent que vivim a la Cerdanya no tenim els sous de la gent que ens ve. I en quant a segones residències que dieu, molts no són segones residències, que són terceres. Àrea Metropolitana, Costa Brava, Menorca i Cerdanya. El que fa, esclar, el poder adquisitiu d'aquesta gent doncs marca el preu de les vivendes a la comarca. I per això parlem també que moltes cases directament, més que segones residències, podem dir que estan buides. Sí, mira, nosaltres també som administradors de finques. Administrem, 5 amunt, 5 avall, 200 comunitats. I et puc dir que amb un tant per cent bastant elevat, un 80%, i segurament queda curt, són comunitats fantasmes. Un 80% de comunitats fantasmes? Sí, vol dir que de dilluns a divendres no hi ha ningú. I quan acaba la temporada d'esquí, maig i juny, si ja fa bo, doncs la gent ja no puja perquè ja se'n van a la costa. És a dir, que de dilluns a divendres no hi haurà ningú. Aquí els més optimistes diuen que l'ús de les segones residències, que repeteixo, hi ha moltes que són terceres, és de 27 o 28 dies a l'any, de província. Deixa'm preguntar-li, si no hi ha opció de llogar, per la gent d'aquí a la Cerdanya, hi ha opció de comprar? No. Hi ha una vivenda correcta, 3 habitacions, 2 banys, ascensor, i garatge, estaríem parlant de partir de 3.500 euros o més. Estem parlant d'apartaments o més. El que són cases ja passem a un altre estat. Doncs Vicent Soler, propietari d'Immoneu Cerdanya, moltíssimes gràcies també per obrir-nos la persiana en aquest cas i explicar-nos quina és la realitat també de l'oferta que hi ha ara mateix aquí al Pirineu. Gràcies i bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Jo li anava fent preguntes, però és que no hi ha per on agafar-ho. Sí. I ell ha sigut molt sincer, s'ha de dir, Sí, per mi un element important que... No, ell diu, no puc oferir cap habitatge perquè...
els preus estan entre els 800 i els 900 euros. No? A mi una cosa que em preocupa és que parlem d'això com si fos una mica un fenomen meteorològic, no? Com si no poguéssim abordar les causes d'aquesta situació. Com no? Es pot abordar? Sí, aquí el que veiem és que l'habitatge es deixa completament en mans del mercat i, per tant, aquí, les, diguéssim, igual que ens passa a molts barris de Barcelona, la gent que té més poder adquisitiu entra en joc i, per tant, o sigui, treu de qualsevol barem els preus per la gent, que és la gent que els ha de fer servir, la gent que hauria de poder viure en el territori, que és la gent que hi treballa, i fa vida, no? I aquí parlàvem de la llei d'habitatge, tenim clarament la mancança d'habitatge públic i la mancança de qualsevol tipus de regulació, també, que jo crec que això és molt problemàtic. És que és això, vull dir, és que el moll de l'os és tu no pots deixar la discrecionalitat dels propietaris i del mercat decidir quin és el preu, perquè clar que al final, si tothom està pujant els preus, el propietari que no els puja se sent el ximple del poble. Clar, perquè dic que sóc l'únic que està fent... Aleshores, tu no pots deixar la bona voluntat de la gent. Ha d'haver una regulació pública i una política pública que digui aquest és el preu màxim, això és el que pots posar, no pots posar només un lloguer de temporada d'11 mesos, has d'oferir el que es deia, lloguers de 5, de 7 anys, fins i tot. És que anava a dir això. O sigui, amb la llei de l'habitatge, i mira que s'ha aprovat... Perdoneu, res, és que això em toca fa, molt. Sí, sí, no. Sí, fa molts pocs mesos que s'ha aprovat aquesta llei de l'habitatge, però ja s'hauria de revisar quines han estat les conseqüències i quines són, sobretot, les escletxes. Perquè una de les hemorràgies que es pot frenar i que s'ha de frenar ja és la qüestió dels lloguers estacionals. Perquè és que l'oferta s'ha reduït de forma dràstica justament perquè els propietaris han vist aquesta escletxa i s'agafen això, i és que no hi ha oferta, però és que també aquí a Barcelona s'ha reduït dràsticament l'oferta justament per aquesta escletxa que crec que és urgent que es taponi ja. Ho dic perquè l'habitatge públic trigarà anys, lamentablement, encara, en poder tenir accés. Això parlava d'emergència de país, clar. Perquè això s'ha d'abordar ja. Esther Vera, sí, sí. Tanca-ho. Sí, no, jo estic d'acord amb la indignació, però estic d'acord només amb algunes de les polítiques d'intervenció en el mercat. En el que crec que s'ha de fer és no traspassar en els privats la responsabilitat de lo públic. Exactament. És a dir, sí que s'ha de fer polítiques de control de preu de lloguers en situacions determinades, però també el que s'ha de fer és un parc decent d'habitatge públic. I això, si no, és responsabilitzar a la ciutadania o a la part privada d'una responsabilitat pública, que és tenir un parc de vivenda de lloguer accessible per les persones que cobren el salari mínim. El problema és que això és a llarg termini, no? I tenim una emergència. Per això deia que una de les coses que de moment almenys es poden fer és tapar aquests forats als quals qui vol fer especulació del dret a l'habitatge s'agafa en tota circumstància i sempre, i agreuja encara més la situació. És un dels grans